individuals. A nivell de plataforma, a banda de tot aquest aspecte més legal, heu buscat molt la complicitat, no?, dels cardedeuencs i dels ciutadans de Llinars. Quines accions esteu preparant? Fins ara, doncs, heu fet diverses accions. La més impactant o la més gran va ser la cadena humana de fa unes setmanes. Quines previsions teniu com, a partir d'ara, com us moureu com a plataforma? Nosaltres ja des d'un bon moment sempre vam pensar que la lluita contra aquest circuit havia de descansar en tres potes. La processal legal, que és aquesta que hem explicat, que és molt pesada, molt feixuga. La d'agitació i informació a les persones, que seria la segona pota, i l'altra, intentar a nivell polític entrar fins on poguéssim per dir-los que estaven fent una barbaritat els diferents partits polítics implicats en això. Aquestes són les tres potes. Llavors, respecte a l'agitació i informació a les persones, vam començar amb una primera manifestació a la tardor a Llinars, després vam fer un concert aquí a Cardedeu i últimament vam fer la cadena humana. Ara, a hores d'ara, estem molt centrats en la fase processal legal i encara ens falta dibuixar per on continuarem a nivell d'adaptació. El que sí que tenim és volem ampliar el gruix d'adherits a la plataforma, volem arribar als 1.000 adherits, volem recollir noms de personalitats que vulguin subscriure al nostre manifest i continuar sortint als mitjans, perquè pensem que només sortint als mitjans nacionals de Catalunya, podem aturar també aquest circuit. Si ens recordes l'adreça on la gent pot trobar tota la informació i adherir-se. Sí, només escrivint al buscador Stop Karting sortirà al nostre blog, com a primera entrada, perquè hem tingut una activitat força important. I pensem que això, sortir als mitjans, que la gent s'adoni del que volen fer, perquè és un tema que costa entendre, no? Com és possible que en un lloc allà, en uns camps perduts, a més que tenen un desnivell molt important, com poden pensar en fer una plataforma plana, no?, que capigui una pista de 13 hectàrees. No? És tremendo. Sembla que repeteixi una mica la història, no?, com el tema del golf. Sí. És el que ens passa per ser, suposo, un municipi amb un territori tan petit. No? Tenim un municipi molt petit, envoltat de municipis molt grans, que no tenen manies en col·locar les activitats que ells els hi poden molestar més o menys a la vora nostra. No? Bueno, però és el que ens toca fer, defensar-nos al màxim possible. Per això és important la decisió que vam prendre a l'últim ple. A l'últim ple que vam fer, vam decidir que l'Ajuntament de Cardedeu fes un estudi acústic, autònom, diferent, independent, dels tres que havien fet els promotors, que són els únics que existien. Aquests tres estudis que havia fet el promotor havien donat cadascun un resultat diferent. En el primer, fins i tot hi havia més silenci que no sense cars. En el segon, marcava que hi havia un impacte acústic brutal per tot arreu. I en el tercer, en l'últim, l'han fet quadrar per tal que no hi hagi cap tipus d'impacte en cap dels llocs mostrejats. Bé, nosaltres què fem? Pensem que és molt important fer aquest estudi acústic, independent, autònom, des de l'Ajuntament de Cardedeu, garantir la seva qualitat per poder contraposar-lo a la dels promotors. I això, enviar-ho a Medi Ambient perquè també entri dins del dictamen que han de fer global de tots els impactes. Això és un procés molt llarg, com ja has explicat. Quan, des de la plataforma o des de totes les persones que esteu implicades, doncs, en aquest moviment en contra d'aquest equipament, quan preveieu que es podria saber alguna cosa del cert, alguna cosa segura de si finalment es tirarà endavant, tot i l'oposició de molta gent, o de si finalment no es tirarà endavant, no els donen els permisos? Es fa de mal dir. Es fa de mal dir perquè penseu que la fase primera de modificació puntual que hem explicat, normalment quan una empresa demana fer una modificació perquè la seva activitat vol ampliar-la o el que sigui en un indret, tarda entre 14 o 18 mesos. La fase de modificació puntual. En canvi, aquí la van liquidar en 4 mesos. Clar, això què vol dir? Que els terminis són una cosa molt etèrea en aquest. Penseu que els promotors volien començar a construir el circuit el mes de gener ja. Pensaven liquidar-se en 5-6 mesos tota la tramitació legal, el gener passat construir i el juliol inaugurar ja.
Per tant, nosaltres valorem que cada dia que passa que els hàgim enrederit és una victòria i ens dona més arguments, perquè ells el que volien era fer una tramitació ràpida que no donés temps a la gent a protestar. I aquí han trobat que no han passat, no ha passat. Els hem aturat, els hem donat arguments per aturar-se i hem aconseguit involucrar, pensem nosaltres, a l'administració en aquest tema. Pensem, al fons pensem que la declaració d'interès públic d'aquesta instal·lació no té gran sentit en un moment de crisi, perquè no hem parlat de l'aspecte econòmic, però és un tema cabdal. No és que uns promotors privats o una federació catalana posi diners seus per fer aquest circuit. Ah, no, no, no. Serà una instal·lació privada, però pagada amb diners públics. Els promotors rebran 1.800.000 euros com a subvenció de la Secretaria General de l'Esport. I a part, diuen que tenen 4 milions d'un crèdit de l'Institut Català de Finances, que forma part de la Generalitat. És un banc públic, per entendre's. Llavors, l'interès públic de donar quasi 6 milions a uns promotors privats per fer un circuit de kàrting en un moment actual de crisi greu, quan tenim aquí mateix al poble un parell d'escoles per construir-se encara. A Sant Antoni la seva escola pública també està pendent d'ampliació. A Llinars tenen una altra escola amb barracons també, sense diners per construir. Realment és d'interès públic gastar-se 6 milions dels nostres impostos en un circuit que serà aprofitat per qui? Per molt poca gent. Per molt poca gent. Per què? Per fomentar l'esport de motor a Catalunya. Però ja no tenim ja 3 conductors de Fórmula 1 en el circuit internacional. Quants conductors? Un d'ells, penso que, o dos són catalans, a més. Quants catalans volem tenir a la Fórmula 1? Per què necessitem tants conductors de Fórmula 1 en el futur? Que no s'han format, els que tenim ja no s'han format amb les instal·lacions actuals. Hem de fer un circuit internacional a part, pagat pels impostos. I si té pèrdues aquest circuit, qui les eixugarà, aquestes pèrdues? Passarà com a Montmeló, que fa 2 anys que tenen pèrdues i l'estem pagant els ciutadans amb els nostres impostos. És un tema molt complex també d'aspecte financer. Nosaltres no volíem entrar en aquest tema. Nosaltres defensem la no correcta ubicació, però com a forma col·lateral sí que hi ha l'aspecte d'interès públic i la finançació pública d'aquest projecte. Un tema força complicat i que esperem que amb el temps acabem de veure clar què es farà o què no es farà. Suposo que si al final l'informe aquest que ha d'aprovar Medi Ambient s'aprovés i es decidís tirar endavant, suposo que per part de la plataforma s'organitzarien. Ho heu previst, aquest horitzó o aquesta possibilitat? Heu previst no? Quina manera de lluita tindria la plataforma o tindria Cardedeu en aquest cas contra això, ja que és el municipi del costat, els terrenys pertany a Llinars? Bé, nosaltres hem previst aquest futurible, que esperem que no arribi, perquè nosaltres treballem amb la hipòtesi de que aquest circuit no s'ha d'arribar a construir mai. I estem fent tots els esforços i posant tots els mitjans, ara ja i des de fa mesos, perquè no s'arribi a construir mai. A donar a la Tabarra tot el que calgui, a fer tots els papers que calguin, tots els recursos perquè no es construeixi. En tant en quant es construís, bé, nosaltres, la plataforma, que era un grup de persones constituïda d'aquella manera, doncs, de cara al futur, per poder fer contenciosos i coses d'aquestes, hem constituït legalment com a entitat, per tenir una seu jurídica i poder després, en tot cas, promoure els recursos contenciosos que es puguin fer. En tot cas, per això, clar, el recurs contenciós administratiu és un recurs molt car i molt a llarg termini. Mirem lo del golf de Vilalba, no? Que portem ja 6 o 8 anys en contenciosos i incontenciosos, no? Vull dir que és una feina feixuga a posteriori. Però nosaltres pensem, ara mateix pensem en el present, pensem que això no s'arribi mai a construir. El que ens depari el futur ja ho estudiarem a cada moment. Doncs molt bé, Carles, esperem que s'acompleixin les vostres expectatives i que la plataforma Stop Karting deixi de tenir sentit d'aquí a molt poc temps, perquè no es construeix aquest circuit de motor. Nosaltres ens acomiadem i tornem dilluns que ve amb una nova entrevista d'actualitat. Bona nit.